que meter en la parte de participación para que yo pueda acercarme. Ah, por cierto, el trácalo se sofistica mucho a los vídeos. Viuen bàsicament doncs, d'ajuts públics i de subvencions, algunes també tenen socis i una miqueta doncs, degut a la crisi també cada vegada tenen menys fonts de finançament i van veure doncs, la possibilitat de crear productes ecoturístics, comercialitzar-los i que això doncs, els aportés una nova font d'ingressos per poder desenvolupar els seus projectes ambientals. Estos programas lo que hacen es, bueno, oyes, pues a lo mejor no es tan importante ganar mucho, mucho dinero y sí ganar calidad de vida, podría decirse, para ciertos sectores que están totalmente desprotegidos y de los cuales la sociedad normalmente está olvidada, ¿no? En turisme cada dia més hi ha aquesta tendència de que sigui sostenible. Nosaltres també a Natura Local el que ajudem és a deslocalitzar el turisme, fem propostes a parts del territori que poder no són tan conegudes, però que tenen el seu interès i són atractives i ens fa una mica descongestionar aquests destins que tenen més mala fama, no? Més destins madurs, no? De molts de costa.